Un total de 4.938 alumnes s'han iniciat aquest dilluns 12 de setembre el curs escolar 2022-2023 en les diferents etapes en els centres educatius, públics, privats i concertats de l'Eliana, un començament marcat per la normalitat per a un any en què destaca l'augment de la matriculació de l'alumnat en la formació professional. Com és habitual, l'alcalde Salva Torrent i l'edil d'Educació Eva Santa Fe han estat presents en aquest retrobament a primera hora del matí i ja amb mesures mínimes anti-Covid com la ventilació creuada, la recomanació de mantindre una higiene adequada de mans o la desinfecció especialment de banys i espais de menjars. Tornem a poder estar junts, tornen les abraçades, ja no n'hi ha distància, les mascaretes no seran obligatòries, en cas de contactes seran les autoritats sanitàries que decidiran què és el que s'ha de fer. Així a l'escola hem de continuar amb la ventilació creuada, ja no durant tot el dia, sinó a l'inici i al final de la jornada i durant el temps d'esplai. Les famílies podran tornar a entrar al col·le, ja podrem fer activitats de comunitat educativa, que és una de les coses que hem trobat molt a faltar. Les famílies s'havien de quedar fora, és cert que s'ha d'evitar les aglomeracions. I, per supost, el rentar de mans, continuar amb el rentar de mans i poquet més. Això sí, es manté la recomanació de realitzar les activitats com cantar, tocar la flauta o d'exercici físic, actes esportius o celebracions preferentment a l'aire lliure o en espais sempre ben ventilats. Des de l'Ajuntament hem estat treballant colze a colze amb els directius en els centres escolars del nostre municipi perquè estiga tot a punt i trobar-nos en un inici escolar sense incidències com és el que ens estan ara contant que no ha hagut cap incidència, per tant, per una valoració positiva. I al final ressaltar una vegada més el recolzament del nostre Ajuntament per l'educació. L'educació ens fa ser societats més justes, més lliures, més igualitàries, més solidàries i nosaltres des de l'Ajuntament volem això. Acabe desitjant un bon curs escolar a tota la comunitat educativa, que vagi tot molt bé i que saben que l'Ajuntament sempre estarà al seu costat.